L'Obarbé i Carles Velda seran els encarregats d'obrir aquest dimecres la tercera edició de l'Hostal Cantut. El seu serà el primer sopar dels 6 que s'han preparat entre el 6 i el 15 de juliol. Àngel Maresca és l'Obarbé i regenta una barberia al centre històric de l'Alguer, a Sardenya. La seva afició a tallar i cantar a la vegada ha fet que es creï un nom en el món de la música popular algueresa i catalana. A Hostal Cantut participarà juntament amb Carles Velda, un acordionista i glossador català amb una llarga trajectòria en el camp de la música tradicional. Tots dos compartiran repertoris de taverna, garrotins i altres cançons d'un costat i altre del Mediterrani. L'activitat començarà a 8:45 del vespre al restaurant Can Salvatà de Cornellà del Terri. Les entrades es van esgotar els pocs dies de posar-se a la venda. De fet, hores d'ara només queden algunes localitats per participar al sopar de Batzuca, el dia 13 de juliol. Recordem que a la tercera edició del Festival Cantut també hi haurà un sopar de cantadors i cantadores i sopars amb Germà Negre i Pep Jimeno Botifarra. Tota la programació es pot consultar a la pàgina web del projecte cantut.cat. Tots els sopars es faran al restaurant Can Salvatà a 8:45 del vespre i el preu és de 28 euros.